Farem un videoreportatge donant un tomb per la bordeta. Hola, Hugo. Hola, Dani. Saps què és això? No. És l'antiga casa del senyor Casimir Vila. Qui era Casimir Vila? Era un senyor que va donar terres per edificar la bordeta. Saps en quin carrer està? No. Està al carrer Palauet. Què feien antigament en aquest carrer? Era l'antiga fira de medieval. Hola, Sara. Hola, Susana. Saps què és això? Què és? És el cap de la bordeta. Qui va donar les terres per construir? El senyor Boquer. Qui és el senyor Boquer? És un senyor que va donar les terres per fer obres socials. Hola, Alexandra. Hola, Dani. Saps què és això? Què és? És l'Institut Maria Rúbies. Qui va donar les terres per a construir-lo? El senyor Boquer, com també va donar terres per construir el cap. Qui és el senyor Boquer? Un senyor que va donar terres per fer obres socials. Hola, Susana. Hola, Hugo. Saps què és això? No. Actualment és un xalet situat al carrer Palauet. Què va ser abans? Era un antic santuari i després va ser un cementeri. Hola, Sara. Hola, Dani. Saps què és això? No. És un túnel per on passaven els militars durant la guerra dels segadors i la guerra de successió. Per a què servia això? Era una fortificació. Saps per què també és important aquest lloc? Per què? Doncs perquè aquí és on es creuen molts carrers de la Bordeta. Per exemple, el carrer Palauet, que antigament es deia Vilanoveta. Doncs aquí es creua el carrer Palauet, Avinguda de les Garrigues i el carrer X. Hola, Alexandra. Hola, Susana. Saps què és això? Què és? És Villarmell, una antiga casa construïda als principis del segle XX, que s'ha mantingut perquè té restes modernistes com per exemple ceràmica i decoracions vegetals. Hola, Hugo. Hola, Dani. Saps què és això? No, què és? És l'antiga casa de l'Antoni Soler. Qui era l'Antoni Soler? Va ser un constructor que va construir el seu xalet, la Canadenca i Villarremell.